Benvolguts lectors i lectores del Torredembarra Actualitat. A Torredembarra comencem la temporada turística i el que hem volgut fer és parlar amb la responsable d'aquesta àrea, de l'Ajuntament. Hem vingut aquí a la Casona, per tant, jugar a casa, i tenim també aquest marc incomparable, com diu el tòpic, que és la platja de Torredembarra. Hola Marina Riudeubas, regidora de Turisme de l'any 2019. Bon dia. Bon dia. Comencem parlant de com es presenta aquest estiu 2021. Quines perspectives teniu en aquest diríem, segon estiu post-Covid, però amb la pandèmia ja sembla que la baixa. Bé, tenim unes perspectives força optimistes i esperançadores perquè creiem que la temporada serà molt millor que la de l'any passat, no és gaire complicat. Confiem molt també aquí a la Torre amb el turisme al visitant de segona residència, que en tenim molt i gràcies a Déu torna any rere any. I creiem que seguirem amb aquesta tendència de mercat nacional, turisme de proximitat. Molt bé, i parlant de les activitats, perquè clar, l'estiu passat se van deixar de fer algunes activitats, algunes sí que es van poder mantenir, recordo per exemple el Planiluni, que sí que es va fer, els concerts de la Roca Foradada, que això depèn més de cultura, però és de turisme, quines activitats teniu de cara a aquest estiu, a nivell de continuïtat, i si en teniu alguna nova o alguna que l'heu variat? Seguirem oferint les visites al far, això hem d'oferir sí o sí. Molt recomanable, jo hi he estat i és molt recomanable. Qui no hi hagi estat, qui pugi, que tindrà una vista de Torredembarra espectacular. I a més aquest any també la visita s'amenitza amb una exposició per part de l'associació de Foto Amigo, amb fotos del far i de l'entorn, per tant encara més recomanable. També seguirem amb visites del nucli antic, del castell, que l'any passat no les vam poder fer pel tema Covid, aquest any les recuperem, i també farem les visites al Patronat Antoni Roig, i aquest any tenim una nova activitat dirigida més aviat al públic familiar, que seran visites teatralitzades també al Patronat Antoni Roig. Farem servir els nous gegants que tenim aquí a la Torre, l'Antoni Roig i la Marina Torres, i a través d'una història que anomenem El viatge presentarem aquest edifici, aquesta història que tenim a Torredembarra al públic més familiar, més infantil. També seguirem amb el cinema a la fresca, que és una activitat que també es va fer l'any passat, i també amb el Planiluni. Per tant, tenim un estiu farcit d'activitats, però també és per tota la família, és el que veiem. Molt bé, abans parlava d'això, que hi ha aquest turisme nacional, que estem parlant turisme nacional, estatal també, diríem, del país i de la Vall de l'Ebre, potser. Confiem més aviat en turisme de Catalunya i línia del nord, que és el turisme que tenim principalment aquí. També creiem que potser hi haurà una petita part de turisme internacional, però confiem principalment en això, mercat nacional. De cara als pròxims anys, hi ha alguna línia de treball a aconseguir un nou mercat? Per exemple, recordo a principis d'aquesta dècada, cap allà el 2010-2012, que es parlava molt del mercat rus, va haver la crisi aquella de la guerra de Crimea i el mercat rus es va enfonsar, s'havia parlat d'algun altre tipus de mercat, me'n recordo l'israelià. En aquest moment, Torredembarra, amb el potencial que té, es treballa en algun altre tipus de mercat? A principi d'any sí que he de dir que vam començar a preparar un calendari, mirant a veure quins mercats podríem començar a treballar, a veure quins períodes de vacances tenien, per fer campanyes en aquests moments puntuals, però el context actual ens va fer decantar per seguir una campanya així més nacional, francesa, també hem fet alguna campanya a nivell francès, i de cara a l'any que ve sí tenim pensat recuperar aquest calendari, però hem de mirar a veure quin mercat pot ser més d'interès tant per nosaltres com pel visitant. Molt bé. Un dels grans reptes a nivell turístic de Torredembarra, que jo almenys ho sento pràcticament des que era petit, és el tema de la desestacionalització. Intentar que a Torredembarra vingui la gent fora d'aquesta temporada d'estiu, que a vegades se concentra en molt poques setmanes. Què es pot fer des de Torredembarra o què s'està fent per poder portar gent, portar turistes, portar visitants fora d'aquestes setmanes centrals de l'estiu? Bé, per una banda fem les activitats, com aquest any que vam començar amb un concurs nou, l'Endivinella Fotografia amb la canalla. Després també hem estat fent cursos de fotografia dels llocs d'interès d'aquí a la Torre, pels amants de la fotografia. També hem fet el Torredembarra 1713, el Festival de Màgia. Aquest any hem incorporat també el Diverteix-te en família per iniciar l'estiu d'una manera diferent i donar a conèixer unes activitats que es poden fer aquí a la façana marítima. I per altra banda, nosaltres també fem campanyes de promoció, sobretot a través de xarxes, però també a través d'alguns mitjans, i ho comencem a fer des de Setmana Santa. Sobretot aquest any hem fet servir molt la càpsula de BTT i senderisme, que vam presentar per Setmana Santa, i la càpsula i el vídeo familiar de turisme d'esports platja. I també aquest mes de juny heu fet una activitat nova i que ha tingut molt bona acollida, quasi 1 miler de participants. Sí, el Diverteix-te en família era una activitat que des del Pla Estratègic de Turisme d'Esports Platja se'ns proposava captar esdeveniments i també oferir activitats relacionades amb els esports nàutics i de platja per a un públic més familiar.
Aleshores, aquest any vam considerar que potser, tot i tenir el Covid aquí present, que era un bon any per iniciar una activitat nova i vam contactar amb amb el sector privat i amb associacions d'aquí al poble que oferien aquest tipus d'activitats per si volien formar part d'aquest projecte. I bé, va sortir molt bé, va tenir molt bona acollida i esperem que de cara a l'any que ve el puguem millorar perquè hi ha coses per millorar i segur que podrem oferir moltes més activitats. L'altre tema és aquest encaix entre el sector públic i el sector privat, perquè es veuen moltes iniciatives que comencen, desapareixen, tornen a aparèixer, penso en mostres gastronòmiques, rutes d'etapes, aquest tipus d'activitats que a vegades costa que es consolidin, que tinguin durada. Sí. Nosaltres per part nostra també estem fent una altra activitat o una altra acció amb el sector de l'allotjament de Torredembarra. Estem treballant en un portal de reserves, ja fa 2 anys que estem treballant en aquest projecte, per ajudar-los perquè ells són els que també capten turisme, visitants per Torredembarra. Aleshores també estem amb aquest projecte amb el sector privat que esperem que duri 2 anys més màxim i que ja puguem fer ús d'aquest portal. Molt bé. Una pregunta que suposo que ja sabies que sortiria és el tema de l'horari d'obertura de l'oficina de turisme d'aquí de Torredembarra. Clar, a vegades pot xocar que en temporada, primavera, que el cap de setmana no estigui oberta a l'oficina i que tampoc estigui oberta a les tardes. Això és un tema que mirareu de canviar o... Aquest any, els dissabtes al matí hem tingut l'oficina oberta, que no s'obria mai els dissabtes al matí. Vam considerar que era important donar una atenció al visitant que pogués venir, però sí que és cert que com a municipi turístic, com més hores pugui estar l'oficina oberta, doncs millor. De cara a la tardor sí que estem estudiant la manera o les possibilitats que tenim per oferir servei aquí a l'oficina, almenys durant el mes d'octubre, que és quan encara queden visitants, setembre o octubre. Molt bé. Un tema també que, clar, veiem que a la vila veïna, diríem Altafulla, estan a punt d'obrir un nou hotel, el Mai Altafulla Beach, amb 68 habitacions, i clar, que se situarà, contemplada 341 habitacions. En canvi, aquí a Torredembarra, amb el tema hoteler, estem molt menys enrere. S'han perdut places els últims anys, no hi ha nous hotels, no hi ha cap... No sé, almenys amb el coneixement que tenim, no hi ha cap iniciativa privada que et vulgui tirar endavant un hotel. Aquí a Torredembarra és l'assignatura pendent, tindre hotels. Sí, està clar que és una assignatura pendent perquè com a municipi turístic sí que destaquem perquè tenim molts apartaments de segona residència, molts apartaments de lloguer, tenim càmpings, també tenim algun hotel, aparhotel, però sí que és cert que potser ens faltarien més places hoteleres. Ara mateix, que jo tinc coneixement, no hi ha cap iniciativa privada per instal·lar un hotel, però sí que és un tema pendent i que realment faria falta. Si des l'Ajuntament ho veuríeu bé que es volgués construir un hotel o més un hotel aquí? Home, jo crec que qualsevol municipi turístic el que vol són places hoteleres. Molt bé, i acabem parlant també del Baix Gaià. Hi ha una marca turística que es diu Turisme Baix Gaià, que sembla potser que no estigui del tot coordinada entre els municipis perquè es fan activitats que coincideixen en alguns caps de setmana. Això és un tema que s'ha de millorar? Ara mateix, pel que fa a l'agrupació de municipis del Baix Gaià, el que estem fent és estem treballant en una nova fórmula per organitzar-nos. Per ser molt més àgils en l'organització també i també en fer noves accions, perquè ara mateix amb l'estructura que tenim, la manera d'organitzar-nos, realment a vegades es fa una mica complicat tirar endavant accions que volem fer, que les tenim allí preparades, però que no podem aconseguir fer-les. Per tant, és una assignatura que tenim allí pendent també, que l'estem treballant, perquè ja fa des de finals de l'any passat que estem treballant en aquesta nova fórmula d'organització. Molt bé, em sembla que més o menys el que tenia apuntat ho tinc respost. Només una última pregunta. Si hagués de parlar amb una persona que es plantegi vindre a la Costa Daurada, quines 3 raons li donaria per vindre aquí a Torredembarra? Jo 3 raons principals per dir Torredembarra és on s'han de passar aquestes vacances. La platja, com no pot ser, perquè és que tenim una platja fantàstica, sí, fantàstica. El far, perquè és que no hi ha gaires fars que es puguin visitar i és que és un punt d'interès d'aquí de Torredembarra. I després, la tranquil·litat, perquè crec que Torredembarra, tot i ser un municipi turístic, és un municipi molt tranquil per anar de vacances. I quan tu vas de vacances, sí que busques una part d'oci, que també la tenim, amb el Diverteix-te en família s'ha vist, però també busques una part més de tranquil·litat. Perquè es pot menjar bé Torredembarra. I tant, la gastronomia. Un altre poc, ara que parlem del far, sembla que el far estigui substituint a l'Alfa i Omega com a allò imatge de Torredembarra? Això és una pregunta una mica trampa, No sé si substitueixen realment. Sí que el far
és un punt que interessa, que agrada molt, i la possibilitat de visitar-lo, doncs això és un valor afegit, però que substitueixin, no sé què dir-te, no em vull mullar. Molt bé, esperem que puguem votar d'aquí poc. Ha d'haver un procés de participació, per tant podrem votar si torna l'escultura de l'Alfa i Omega a Baixamar o no torna, per tant esperarem que el departament en qüestió ho tiri endavant i mentrestant gaudim això, gaudim de la platja, gaudim del far, d'aquest roquer que tenim tan espectacular i gaudir de l'estiu que acaba de començar ara mateix, tenim moltes coses per fer. Moltes gràcies, Marina Rodeues, regidora de Turisme d'aquí de Torredembarra, i fins la propera. Moltes gràcies.